que m'agrada sobretot és la recerca. Pensar que estàs descobrint coses que encara no se saben, o sigui, aprofundint el coneixement i generar nou coneixement, ja estigui en biologia o en qualsevol altra cosa, però estudiar noves coses en aquest sentit i descobrir coses sí que ho trobo molt apassionant. Clar, és que he tocat unes quantes tecles. Jo vaig acabar la carrera i em vaig posar a fer la tesi doctoral en evolució molecular i llavors vaig estar 4 anys llarguets, 4 anys i poc, doncs en un laboratori de part experimental, o sigui, en un laboratori normal i corrent de tota la vida, diguéssim, i una part bioinformàtica, llavors doncs, en un laboratori computacional que se'n diu, que és una sala amb ordinadors, i el PRB, el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. I llavors vaig estar allà, doncs sí, 4 anys llargs, i després me'n vaig anar a Londres, on vaig acabar la tesi. Me'n vaig anar a Londres sobretot perquè m'agradava molt la recerca, però és veritat que m'apassionava molt tot el que era la relació entre la ciència i la societat, la ciència i les polítiques públiques i com s'organitzava el món de la recerca i el món de la ciència, i llavors me'n vaig estudiar això a Londres. I quan vaig tornar, ara estic mirant-me i treballant, o sigui, fent recerca, però des d'un altre cantó, que és sobretot fent com la ciència biomèdica, en aquest cas, la recerca en salut, que és el que fem nosaltres, impacta en la societat. Doncs jo treballo en una agència, l'AQUAS, l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que depèn del Departament de Salut. Per tant, treballo, diguéssim, pel govern català, però treballo colze a colze amb els diferents centres de recerca en salut, ja sigui l'IGTP que està a Can Ruti, l'IDIPG que està a Girona, el Clínic, la Vall d'Hebron, o sigui, diferents centres de recerca en salut, analitzant quina és la recerca que fan i com impacta socialment aquesta recerca, d'una banda. I de l'altra banda, una altra cosa que fem és financem la recerca dels diferents centres de recerca. O sigui, decidim quina és la recerca que es finançarà des de la Generalitat de Catalunya. Home, doncs el dia a dia en el laboratori és bastant divertit. Normalment la mitjana, quan et dediques a la recerca, fa que la gent del teu entorn hi ha molta gent jove, molta gent que està fent la tesi i molta temporalitat. Això és una part negativa que té el sistema de recerca català, que no estabilitza els seus investigadors, però té una part positiva i és que estàs constantment coneixent gent, perquè la gent ve i marxa a un altre país i ve d'un altre país i llavors coneixes molta gent de molts llocs diferents i això és superinteressant. I llavors la feina en un laboratori és moltes vegades en un laboratori experimental, o sigui, un laboratori com dels que coneixem tota la vida, moltes vegades a peu dret, treballant i pipetejant, això és el que feia jo, o treballant al microscopi, llavors també moltes hores a l'ordinador i fent mescles, fent PCRs, que ara se'n parla tant, jo em vaig fer un fart de fer PCRs durant la tesi. I és bastant poc rutinari, però alhora també és molt repetitiu, perquè moltes vegades els experiments no surten com vols, les cèl·lules es contaminen, o la gent que treballa amb ratolins, els ratolins no responen com creus que responien i has de canviar experiments, i llavors és molt assaig i error, com es diu el mètode científic, i llavors has de repetir moltíssimes vegades moltes coses, i llavors fa que la ciència avanci relativament a poc. Sí, a la ciència i a tants altres llocs, però crec que la paciència i la perseverància és molt important, i gestionar la frustració també. El món de la ciència, el món de la recerca té un inconvenient afegit, i és que és un món molt precaritzat, amb contractes. Tu pots estar 5 anys treballant en un lloc i haver tingut com 8 contractes, ara d'un projecte aquí a un projecte allà, sempre estàs constantment demanant beques per aconseguir finançament i poder-te mantenir el proper any i mig, 2, i llavors això aquesta inestabilitat fa que realment la frustració sigui més difícil de gestionar, perquè el teu finançament, o sigui, el teu sou dependrà del que tu publiquis, dels experiments dels resultats que obtinguis, si els pots publicar, que això tindràs un molt millor currículum que científic i per tant et podran donar més beques per seguir investigant. Clar, si uns experiments no surten i no pots publicar un article científic perquè aquests experiments no estan sortint, per tant no tens resultats, d'això, a part de que no et surt la teva feina, que això ja és prou frustrant, a part això en pot dependre el teu futur laboral. I sí, en aquest sentit és bastant complicat gestionar la frustració. Si ho sabés,
si fos fàcil de respondre, espero que algú ja ho hauria aplicat, diguéssim. Però què ens falta? Doncs, home, donar valor a la ciència. Som dels països europeus que menys inverteix en recerca, que menys inverteix en ciència. Estem invertint menys de la meitat del que es recomana a nivell europeu. Probablement, si poséssim més recursos, la cosa seria més fàcil. Clar, mentre ens estiguem repartint en grunes, és complicat de retenir el talent. I tanmateix, tenim molt de talent, i hi ha molta gent, hi ha molts centres de recerca aquí a Catalunya que es fan molt bona ciència, però cada vegada la gent marxa i la gent li costa tornar. Jo crec que el problema de les dones de ciència potser no és tant, almenys el món biomèdic, les enginyeries i així, és veritat que encara és un món molt masculinitzat, però el món de la salut és un món totalment feminitzat ja. El que passa és que les dones no s'acaben dedicant a la recerca més enllà de la tesi doctoral perquè la manca d'estabilització fa que en un moment determinat de la vida de la dona encara es valora més una feina més estable, encara es prioritzen feines més estables i la ciència, la recerca no és una d'elles. I doncs no és tant que la dona no arribi a la ciència, sinó que la dona no es manté en la ciència. Clar, fins ara la ciència sempre es comunicava des de la veritat. S'ha descobert això i és una veritat absoluta i segur que ja està acabat, ja no hi ha debat. Clar, llavors, el món no científic sempre ha vist la ciència així. Quan hem posat el focus en el dia a dia de la recerca, o sigui, no només en els resultats científics, sinó en totes les discussions que sempre hi són, en tots els temes, en totes les coses que no se saben, que normalment no es comuniquen o fins ara no es comunicaven i ara s'han comunicat, clar, és veritat que ha estat com molt complicat per uns ulls no científics entendre què estava passant, perquè fins ara la ciència era com veritats absolutes i ara no ho ha estat, però no perquè no ho hagi estat aquest any, sinó que no ho és mai, només que abans sempre només es comunicaven els resultats quan ja estaven absolutament confirmadíssims, debatuts, avaluats, publicats, de tot. Clar, ara, com que hem anat veient-ho, això al dia a dia, hem vist com la cuina, diguéssim, de la ciència, clar, jo crec que ha desconcertat una mica. Hi ha hagut tanta gent fent tanta recerca en un temps tan concentrat i s'han invertit tants recursos que ja et dic, ara ja ho sabeu, hi ha moltes vacunes, hi ha molt de tot, vull dir, perquè les coses han anat molt bé, la recerca ha fet la seva feina, però sí que és veritat que, clar, si tots fóssim més conscients de com funciona la recerca, que no és tot blanc i negre, que hi ha matisos, que hi ha coses que sembla que puguin ser això o pot ser allò altre, però tot depèn de probabilitats, de coses que són estadísticament significatives o no, o hi ha un marge d'error, un marge de confiança. Clar, si coneguéssim tot això i no ens penséssim que la recerca és això, és dogma de fe, una fe que no és religiosa, però també clar, tot seria molt més fàcil, però bueno, aquí hem fallat tots, diguéssim, i hem fallat tots des de fa molts anys. Vull dir, uns perquè ens hem ocupat de transmetre només les veritats absolutes i fer veure que la ciència te l'has de creure sí o sí, llavors quan arribes en un context que és que la ciència està dient que un moment espereu-vos, no ho sabem, ho estem investigant, clar, no estem preparats per escoltar, per sentir aquest tipus d'arguments, diguéssim, aquest tipus de discurs.